Bien. ¿Quines mesures concretes pensa adoptar per a reivindicar els interessos de la ciutadania valenciana i de les institucions que li són més properes en relació en la llei per a la racionalització i sostenibilitat de l'administració local? Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Montiel. President del Consell. Per a respondre la pregunta. Moltes gràcies, senyor president, senyor Montiel. Tot allò que estigui en la nostra mà per tal d'acabar el més pront possible amb aquesta llei, tingui vostè en compte que compte amb la complicitat del govern valencià. El govern valencià és un govern profundament municipalista. Creu que aquelles institucions que estan més pròximes als ciutadans són institucions que han de tindre el major vigor possible, perquè són aquelles que es poden fiscalitzar d'una manera més clara, perquè són aquelles que poden prestar serveis d'una manera més directa i són les que entenen, a més, una qüestió que per nosaltres és fonamental, que és la qüestió social. I per això, una de les primeres mesures que es van prendre aquest govern va ser retornar-los competències en educació, en serveis socials, en tot allò que té que veure en les qüestions fonamentals per a la ciutadania. És evident que Espanya, en el seu conjunt, té que d'una vegada per totes donar-li una solució a el que és el finançament també dels ajuntaments, de les corporacions locals i sobretot, a més, que hi hagi un compliment estricte d'allò que diu la Constitució respecte al paper polític també dels ajuntaments. L'autonomia local ha estat moltes vegades intentada soslayada, no? perquè fonamentalment el que es tracta és de que hi hagi un compliment del que és un estat compartit. Govern d'Espanya, comunitats autònomes i ajuntaments. I des d'aquesta perspectiva, la llei efectivament ni racionalitza ni és sostenible. En aquell moment, quan se va posar damunt de la taula, el que se tractava i el que s'estava dient en aquell moment és que el sou dels alcaldes, se volia fusionar ajuntaments, finalment tot això no ha quedat en res perquè, evidentment, el 80% dels alcaldes, alcaldes i regidors de tot l'Estat no cobren. Estan fent un grandíssim esforç personal per als seus pobles. I jo avui, així, també vull reivindicar el paper de regidors, regidores, alcaldes i alcaldesses que estan donant la cara tots els dies al servei dels ciutadans en el moment, moltes vegades, més dificultat. Per tant, senyor Montiel, jo li dic que en tot allò que puguem treballar junts per acabar en esta llei, compte en el govern valencià. Gràcies. Moltes gràcies, president del Consell. Señor Montiel, te guste la... La palabra. Gracias. ¿Cómo usted vuelve, señor Montiel? Muchas gracias, presidente, muchas gracias, señor Puig. M'agrada sentir-ho dir això, però em costa creure. Per què? Mire, hubo un tiempo en el que el Partido Socialista efectivamente parecía tener una cierta coherencia entre lo que decía y lo que hacía en relación con el municipalismo. Yo le quiero recordar, en diciembre del 2014, la secretaria en aquel momento de política local hablaba de que el PSOE se compromete a derogar la fatídica ley Montoro. En marzo del 2016, el PSOE e incluso Ciudadanos, junto con Podemos y el resto de fuerzas parlamentarias en el Congreso, aprobaron una PNL a la que solo se opuso el Partido Popular para derogar la ley Montoro. En octubre del 2016, en estas mismas Cortes, se aprobó a iniciativa de Podemos, con la única oposición del Partido Popular, una proposición no de ley en la que se le daba 3 meses a su gobierno para manifestar el rechazo al contenido de la ley 27/2013, de la ley Montoro, instar al gobierno de España a derogarla y también instar al gobierno de España para que junto con los gobiernos de todas las comunidades autónomas y los representantes del mundo local se consensúe un nuevo marco de financiación para los municipios españoles y valencianos. Esto se aprobó el día, como le digo, 14 de octubre del 2016. Han pasado más de 3 meses. Y casualmente llegamos ahora a la situación de que el pasado 14 de febrero el Partido Popular y Ciudadanos
votaron en contra de la tramitación en el Congreso de los Diputados de una iniciativa de Podemos en la que solo se quería derogar la ley Montoro mientras habría un periodo transitorio de 9 meses para que el Gobierno presentara un nuevo proyecto de ley. Fue la abstención del Partido Socialista la que permitió que el Partido Popular saliera una vez más triunfante en su estrategia antimunicipalista. Y mire, yo creo que el Partido Socialista lleva ya demasiado tiempo jugando a ser el salvavidas del PP. Ya ha facilitado la investidura de Rajoy, ha evitado la derogación de la ley Montoro y yo me pregunto dónde están aquellos compromisos que en su momento exhibieron no solo ante el Congreso o las sedes parlamentarias, sino ante la ciudadanía. Yo recuerdo aquel tiempo, te ha dicho hoy, trabajaremos juntos. Bueno, yo lo echo de menos. Echo de menos que el Partido Socialista esté a la altura de las circunstancias y cumpla con los compromisos. Habíamos hablado de que un gobierno en minoría de Rajoy, y esto se dijo por su grupo en el proceso de investidura, un gobierno en minoría de Rajoy permitiría que de todas formas una mayoría parlamentaria de progreso permitiera derogar la ley Montoro, la ley Mordaza, las reformas laborales, la LOMCE. Y me temo que ustedes van deslizándose hacia una pendiente en la que prefieren jugar a ser el socio necesario de la Triple Alianza antes que un partido que cumpla con sus compromisos. Me parece que le están haciendo a usted un flaco favor en Madrid, señor Puig. Le están haciendo a usted un flaco favor. Yo creo que al final, mire, hubo un detalle en el Congreso del Partido Popular. Ese Partido Popular de unanimidades que reveló el auténtico poder de la señora Cospedal, que es quien manda, parece ser, en el PP, en el que Rajoy dijo una ocurrencia interesante. Dijo, somos reformistas, pero a nuestro ritmo. Pues bien, señor Puig, yo creo que quisiera no creer que también ese ritmo se lo está marcando al Partido Socialista el señor Rajoy. Y mire, le voy a decir una cosa, porque no me gusta simplemente hacer la crítica por la crítica. En este momento está en el periodo de información pública, termina la semana pasada, el proyecto de decreto. El proyecto de decreto, yo le quiero recordar que hace más de un año, desde esta tribuna, en una pregunta al presidente, ya le advertimos sobre la necesidad de articular un mecanismo jurídico para garantizar las ayudas. Pero como el proyecto de decreto se ha hecho tarde, y me temo que mal, genera un problema. Y es que en los presupuestos, en los municipios donde ya se ha aprobado el presupuesto 2017, no se va a poder aplicar las ayudas, no se van a poder aplicar el fondo, porque el artículo 12.5 de la Ley Orgánica 2-2012, que es la que regula la estabilidad presupuestaria y la sostenibilidad financiera, dice que los ingresos que se obtengan por encima de lo previsto se destinarán íntegramente a reducir el nivel de deuda pública. Eso quiere decir que cuando los municipios valencianos, que ya hayan aprobado su presupuesto, que hayan hecho sus deberes, vengan a ver cómo entra en vigor dentro de 2-3 meses el decreto que ustedes han preparado, los dineros que reciben, como no los han podido presupuestar, los van a tener que aplicar a reducir el nivel de deuda pública. No van a poder incrementar servicios, no van a poder incrementar inversiones, ni van a poder costear sus servicios. ¿Por qué? Porque se ha hecho tarde y mal. Porque hace más de un año que se dijo en esta tribuna que había que dotar el Fondo de Cooperación Municipal. Y ahora, en el 2018 no será problema, porque si las normas objetivas que prevé el decreto entran en vigor, los ayuntamientos podrán presupuestar para el 2018 esa previsión. Pero en este año, por efecto, recuérdenlo, artículo 12.5, Ley Orgánica 2-2012, que forma parte del paquete de la ley Montoro, van a tener un problema, porque no van a poder disponer libremente del dinero que tarde, escaso y mal le llega. Tomen nota, porque no se puede jugar con declaraciones políticas y luego no hacer los deberes bien cuando toca. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Montiel. Presidente del Consejo, para acabar de responder la pregunta. Muchas gracias, señor presidente, señor Montiel, muchas gracias. Anem a veure. El que es evident és que el Fons de Cooperació Local existís. Existís, que no existia. I existís després d'un compromís del 99. Per tant, escolte, jo crec que tot se pot fer millor i totes les aportacions per a fer-ho millor, pues, se faran. També és cert que prèviament,
a l'aprovació dels pressupostos, se va parlar en la Federació Valenciana de Municipis i els ajuntaments sabien que s'anava a produir, efectivament, una vegada aprovats els pressupostos, perquè fins a aquest moment no se pot fer, hi hauria el fons. Però en qualsevol cas, jo també li reconec que respecte a la casuística en concret, vostè sap més que jo i probablement pot n'hi haver algun problema que hi haurà que veure de quina manera se substancia la seva solució. Però en el fons de la qüestió de la seva pregunta jo li vull dir que des de la perspectiva del govern valencià no hi ha cap tipus de dubte. Nosaltres estem radicalment en contra d'aquesta llei, ho hem manifestat i ho continuarem fent. Jo no sóc qui en aquests moments, perquè a més esta tampoc no és la tribuna adequada, per dir què fan els grups parlamentaris en el Congrés. També li dic que al parèixer el que va passar l'altre dia tenia que veure més que res en qüestions derivades de com era la proposta que del fons. Jo des de luego li manifeste així, allí i on siga que aquesta és una llei restrictiva i és una llei que cal derogar. I quan abans es derogue, millor. I li dic una cosa, podem fer una proposta de més, si vostè vol, nosaltres estem disposats a recolzar una proposició de llei d'aquestes corts exigint la immediata derogació de la llei. Jo crec que és una bona possibilitat, per a que no hi hagi cap dubte del que pensem. Nosaltres pensem que aquesta és una possibilitat i és una vocació clara d'acabar en una llei que efectivament és una llei perniciosa per al conjunt dels ajuntaments. Mire, alguns ens sentim, ja l'ho he dit, profundament municipalistes i crec que vostè i jo en això ho compartim absolutament. Quan estava preparant aquesta intervenció vaig mirar algunes coses dels clàssics i està bé. Mire, una de les persones que més ha lluitat contra el municipalisme i de la qual han begut després molta gent ha sigut aquesta senyora que és molt estimada per alguna bancada, no? La senyora Thatcher. La senyora Thatcher va fer una operació terrible contra tots els ajuntaments. Però la senyora Thatcher va fer una cosa que la dreta conservadora anglesa, que no és radical i com la nostra, desgraciadament nosaltres patim el que patim, va fer un informe que era l'informe Griffiths, i és un informe Griffiths que és molt interessant llegir-lo després de tants d'anys, perquè l'informe Griffiths desautoritza tot allò que és la llei de racionalització. És clarament un informe que caldria que se llegueren els responsables del Partit Popular per a d'una vegada per totes deixar de perseguir els ajuntaments. Moltes gràcies, senyor Montero.